Catifa vermella i fotocol al Centre Cultural de Cardedeu. Aquesta és la imatge que oferia per celebrar els seus 10 anys de vida. L'equipament cultural va començar el 2004 amb una programació menys estable, però ara les propostes del CQK arriben cada setmana amb un calendari farcit d'arts escèniques. Les entitats de la vila han estat un gran pilar per l'espai, ja que l'han omplert de vida amb iniciatives com l'Aula de Cultura, el Tastautors o el Festival de Música. Bueno, els pilars també són els tècnics que tenim. Això també és una, és una part molt positiva, no? que els tècnics hi entenguin, que sapin què programar, sàpiguin què pot agradar, que sàpiguin què poden portar. I van amunt i avall, van a Targa a buscar, a mirar què és el que poden portar aquí. Per tant, això també és un pilar. L'acte de celebració va constar d'un sopar i una mostra dels eixos principals de la programació del Centre Cultural. As va fer una petita mostra de la dansa. Artesena va exhibir el seu teatre intergeneracional. El cant coral i el jazz van posar el toc musical a la nit i en Pep Bou va recordar els espectacles familiars de la programació. I el talent local no va baixar de l'escenari perquè s'havia d'allargar la nit amb una selecció musical dels 70 i els 80 amb els sopranos.